Què, Jordi? Com estem? Tu vas més còmode, eh? Dic que vas més còmode, eh? Jo vaig prou bé. Vas més còmode. Vale, ja hi som tots, ja. A veure. Sí, ja hi som tots. Eh? No sé, és que no té ni sentit, eh? Vale, vale. Aguantem. Ja et comptaré tot. Va, anem-hi, va. Molt bé. Molt bé.